Ei, hola, com va? Espero que us vagi tot bé. Jo per aquí, aquesta setmana he tornat a prendre una altra mala decisió i he tornat a instal·lar el LOL. De putíssima mare. Perfecte. Bueno, deixant històries a part, aquesta setmana parlarem de peus. He estat fent uns exercicis i parlarem de peus, de com dibuixar peus. I estareu, calzina? Però si no fa falta dibuixar peus, si simplement dibuixant la sabata ja n'hi ha prou. Doncs no, malament. I si vols dibuixar una sandàlia, què? Què passa? Has de saber dibuixar. Dibuixar peus se n'ha de saber. I qui sap dibuixar peus està molt per sobre de la gent que sap dibuixar mans. La gent que sap dibuixar mans està a mig nivell. La gent que sap dibuixar peus perfectament és nivell 10. Si una persona que sap dibuixar mans és un superguerrer, vale? Per entendre'ns, per fer el símil amb bola de drac. Doncs una persona que sap dibuixar peus és un super... un d'això, com el del cabell blau, el Super Saiyan Dios, vale? És aquest el nivell de la persona que sap dibuixar peus. Així que, feta la introducció, començarem amb aquest mini tutorial o exercici que he trobat per internet. Que com ja sabeu, sempre agafo exercicis que trobo per internet que me'ls copio d'altra gent i que després us dic d'on són. Primer de tot, i abans de començar, ensenyaré a dibuixar el peu, diguem, com en 4 posicions, o de 4 maneres. La planta del peu, el peu per sobre, el peu per davant i el peu per darrere. Per ja tindre més o menys aquí un esquema que... fer-vos un esquema mental. Realment, aquestes 4 posicions pràcticament mai es dibuixen així, però serveix sobretot per tindre una imatge mental de com està format el peu i més o menys saber les estructures que té. De fet, també m'he deixat, diguem, el peu de perfil, però bueno, tampoc és que sigui la cosa més difícil de... Bueno, és més complexa, més que difícil. No és la cosa més complexa de tot, o sigui, de fer-lo més complex és la planta o per sobre. Per la planta dels peus i pel peu per sobre, primer de tot haurem de dibuixar aquesta forma que estareu veient, que és, entre moltes cometes, similar a la que tenien antigament els telèfons, doncs més o menys una forma similar. Estareu veient com l'he feta, heu de seguir el mateix. I aquesta serà la nostra forma base, on anirem afegint-hi detalls. Llavors, a la part de sobre, que és com mig triangular, que fa com punxa, allà és on van els dits. Llavors, primer marcarem el dit gros, diguem, en paral·lel a la part com més externa del peu, que és la que estareu veient, i marquem el dit gros. I amb el que queda ho anirem dividint en trossos iguals per marcar els dits. I un cop tinguem això, hem de decidir si serà a planta o a la part de sobre. Si és planta, simplement és acabar de marcar els dits, la forma dels dits, que és més o menys estret, per on s'ajunta amb el peu i el dit fa més ample. Això més o menys ho apliques amb tots i ja està. Si és amb el dit gros, més gros. Si és amb el petit, doncs ho fas més petit. I ja està. I anar fent una mica de baixada, o depèn de la forma del peu que vulguis fer. Ja està. I llavors simplement marcar com la part buida, marcar-la una miqueta i ja està, 4 retocs. I això seria fer la planta del peu. Per la part de sobre és el mateix, però en els dits s'han de marcar les ungles i s'han de marcar, diguem, les juntes, per on es dobleguen. I després també s'ha de marcar on va la cama i ja està. Això seria com tot, que és el que haureu estat veient per aquí. Sembla fàcil, no ho és. O sigui, sé que l'explicació ha estat ràpida i sé que ha estat simple, però que sigui simple no vol dir que sigui fàcil. Fa falta molta pràctica. Jo he estat practicant bastant fent plantes i costa. O sigui, no és bufar i fer ampolles, per molt simple que sembli. Ja que me l'he deixat d'apuntar el guió, que el tinc aquí baix, suposo que ja ho sabreu. O si no us ho dic ara, tinc el guió aquí en el portàtil. M'he deixat d'escriure com fer un peu de perfil. Llavors, l'improviso.
Per fer el peu de perfil, doncs, primer de tot marcarem una mica la cama, com estareu veient, i després, pel que és la part de davant del peu, dibuixarem un triangle, que pot ser més llarg o més curt. I la part de darrere dibuixarem un cercle. Llavors, simplement, per la part de darrere acabem d'omplir la forma i per la part de davant hem de marcar els dits. I hem de decidir si serà per la part on es veu el dit gros o on es veu el dit petit. Si es veu el dit petit, bàsicament és anar omplint amb els altres dits i fer una mica de forma, diguem, així, amb els dits, perquè es noti que hi són. I ja està. I després també marcar una mica les ungles. Si és per l'altra banda, simplement només s'haurà de fer amb el dit gros. I ja està. I després, si es vol, a la part de sota, el peu no és completament pla. El peu fa una forma així. Si fa així. Aquí ho he fet exagerat, però més o menys fa aquesta forma. Llavors, marcar una miqueta aquestes formes i ja està. I després, per la part de sobre, tampoc és completament triangular, sinó que també fa una forma més o menys així. Marcar-la també i ja està. I amb això tindrem més o menys un bon peu de perfil. I ara, després d'aquesta mini improvisació, tornaré al guió i parlaré de com fer un peu frontal, diguem, la part de davant. I, igual que abans, dibuixarem una mica la cama i abans d'acabar-la dibuixarem una espècie de trapezi o romba, no sé, no me'n recordo com es diu la forma, ho estareu veient. I quan tinguem aquesta forma és la base per anar-hi afegint coses i anar fent la forma. Després, hem de decidir si serà peu dret o peu esquerre. Realment ho haguéssim pogut definir amb la cama perquè tenim, diguem, el que seria el turmell. Hi ha com dos ossos que marquen si és esquerre o és dret perquè estan una mica més amunt o una mica més avall, però bueno, és igual, no ens posarem molt tiquis-miquis ara mateix i ens centrarem més en el peu en si. Si és en el peu, evidentment hem de marcar els dits. Llavors, depenent de com els marquem, serà un peu o un altre. Si marquem, com esteu veient, serà un peu o serà un altre. Simplement hem de fer una espècie de triangle rectangle, entre cometes, i la part on hi hagi sigui més gros, ja anirà el dit gros, i la part més petita, el dit petit. Llavors, marquem amb rodonetes i anem afegint detalls de la forma que té més o menys el peu. Realment el peu no és una forma, diguem, rectangular, és més com una forma que fa així. Llavors, intentar emular-ho una mica i marcar els dits. I ja està, seria tot això. Com sempre, i amb tot, si ho redueixes a formes geomètriques i després afegeixes detalls de com ho veus en la realitat, les coses solen sortir bastant bé. És veritat que fa falta molta pràctica. I això és així, perquè si ho intentes fer a la primera i et surt bé, només et sortirà un cop, a la següent que ho facis no et sortirà bé. I això és així. Fa falta molta i molta i molta pràctica. Sobretot amb els peus, perquè és una cosa molt difícil. És simple, però molt difícil. Ara ens queda l'última part, que seria la part del darrere. Llavors, realment és la més difícil perquè necessites saber una mica de perspectiva i encara no he dit absolutament res de perspectiva. Ja d'aquí uns mesos ho diré, ja ho practicaré, però sí que em fa falta saber-ne una miqueta. Llavors, primer de tot, per dibuixar un peu per la part de darrere, hem de dibuixar un cercle, que serà, diguem, la part de darrere, que és com una forma de circumferència similar, i marcarem el que és el tendó d'Aquil·les i una mica la cama. Llavors, a partir d'aquí, donem una miqueta de forma i hi ha una cosa que és bastant important, que és que el peu no és un quadrat, o sigui, fa més aviat aquesta forma. Llavors, evidentment, des de la part de darrere es veu la part de davant o una mica el dit polze i s'ha de marcar. I simplement fem la forma, aquesta trapezoide o romboide o com es digui, que hem fet al principi. La marquem una mica, la meitat més o menys, al mateix nivell de terra que la circumferència i marquem una mica la forma del peu.
perquè el peu, diguem, fa una forma corba per arribar, diguem, a el que seria la part del darrere. I si volem marquem una mica el dit. Però realment no fa falta, però crec que queda millor si es marca una mica. I amb això seria tot. Llavors, realment us estareu dient si això és, si dibuixar peus realment és tan difícil o si és més difícil que dibuixar mans. Realment ho és. És més difícil. La gent normalment no ho practica. Realment la gent el que fan és, fan la forma i després fan i posen la sabata. Però realment saber dibuixar peus i saber com funcionen ens ajuda a després fas la forma del peu i a sobre poder-hi dibuixar una sabata o qualsevol altre calçat i ens ho fa fer millor, perquè entenem com funciona el peu. I si entenem com funciona el peu, entenem com funciona una sabata. I realment saber dibuixar sabates ho pot fer qualsevol entre moltes cometes. Però dibuixar un peu realment fa falta molta pràctica i saber com es fa. O no saber com es fa, sinó tindre una metodologia en el cap que t'ajudi a simplificar i després afegir-hi detalls, que és bàsicament el que porto fent aquestes setmanes amb tot. I fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Aquest exercici l'he tornat a treure del mateix noi que vaig fer amb les mans, el vídeo de la setmana passada, es diu Cicra. Us deixaré el seu canal a la descripció amb el vídeo on dibuixa peus, que és d'allà on ho he tret. Torno a dir que el vídeo està en anglès, llavors si no en sabeu doncs us haureu de conformar amb aquest i si no doncs aneu allà, que ho explica molt bé. I ja sabeu, si em voleu donar més suport, em podeu seguir a Instagram, on penjo els resultats d'aquests exercicis, a Twitter, on dic tonteries i faig retweet a coses que em fan gràcia, i a TikTok, on penjo speed paints als exercicis, de com els faig. També hi poso una mica de text, comentant una mica el que estic fent. Evidentment, tot en català. I si us ha agradat el vídeo, doncs el de sempre, podeu donar like, compartiu, comenteu i sobretot us subscriviu. Vinga, ens veiem!